El candidat de Junts per Reus, Carles Pellicer, proposa reobrir el debat perquè Reus s'aculli a la llei de grans ciutats, una llei aprovada l'any 2004 i amb la qual la capital del Baix Camp ja hi havia ballat. De fet, el 2011, el mateix Pellicer, aleshores alcalde i diputat al Parlament, la va defensar davant tots els grups parlamentaris al Parc de la Ciutadella. L'actual batlle assegura que amb aquesta mesura es millorarà l'administració local. Ara és el moment de recuperar-ho. Han passat, de fet, 8 anys que han passat moltes coses, i per tant d'aquests 4 anys primers del 2011 al 2015, difícils, del 2015 al 2019 de consolidació, ens posem ara en un lloc idoni, òptim, per encarar aquest 2019 al 2023 amb una economia sanejada per ara buscar aquesta excel·lència i aquesta projecció de ciutat. L'aplicació d'aquesta llei hauria de permetre la creació de districtes, millorar l'eficàcia municipal amb una nova organització i una auditoria interna permanent que garanteixi els bons resultats. Amb més plenaris i més curs també s'apoderaria la Junta de Portaveus.